Durant tot el cap de setmana ha tingut lloc al camp del carrer Girona de Granollers, la 10a edició del Memorial Sergi López, un torneig que enguany ha estat de categoria Laví i en el qual hi han participat equips de primer nivell, com el Barça, el Girona, el Saragossa o el Nàstic, entre altres. La nota positiva del torneig ha estat el gran nivell que ha demostrat la Lavià de l'Esport Club Granollers, un equip totalment renovat que va aconseguir eliminar el Girona a les semifinals i plantar-se a la final davant el Sant Andreu, que acabaria emportant-se el torneig. El que destacaria és el nivell de joc que han donat durant tot el torneig, ja que, ja et dic, com amb 6 sessions, pues, inclús a mi m'ha sorprès que hagin assolit tan ràpid els conceptes que hem treballat i ho hagin dut a terme. Que més m'ha sorprès això, el nivell col·lectiu que s'ha donat, perquè individualitats tots els equips tenen, però a nivell d'equip és el que m'ha sorprès. El torneig va ser un èxit d'organització, amb més de 30 voluntaris del club granollerí, entregats per tal que als equips no els hi faltés de res. Tot i la calor, el balanç de tots els participants és immillorable. Bueno, es lo que estaba hablando con la organización, creo que es la primera vez que venimos y para nosotros el recibimiento y el trato de toda la organización ha sido espléndido, inmejorable, porque la verdad es que hemos estado como en casa a pesar de estar tan lejos. A l'entrega de premis hi van assistir els pares de Sergi López, que van voler agrair al club que organitzi el torneig en memòria del seu fill, que es va formar a l'Esport Club Granollers i va jugar en equips com el Barça, el Mallorca i el Saragossa, entre altres. L'àrbitre professional de primera divisió, Clos Gómez, va ser, sens dubte, un dels protagonistes destacats de la 10a edició del Memorial Sergi López, que organitza l'Esport Club Granollers. Clos Gómez va ser l'encarregat d'arbitrar la fase final del torneig, convertint-se en un al·licient més que destacat i en tot un reclam tant per grans com per petits. Però com va arribar a arbitrar Clos Gómez aquest torneig? Bueno, primero porque me ha convencido un amigo, ¿no? Me llamó para decírmelo y me pareció una grandísima idea. Y bueno, porque yo disfruto con los partidos de chavales y en torneos de la categoría de este, en el que puedes apreciar a los grandes futbolistas que los sean dentro de unos años. Para mí, desde luego, es un placer y siempre estaré a disposición de quien me llame para ello, ¿no? L'àrbitre internacional va ser el centre de totes les mirades i més després que ell mateix reconegués que aquest havia estat el darrer partit que arbitrava com a àrbitre professional. Tot un luxe pel Memorial Sergi López. Sí, profesionalmente ya el día 30 de junio es mi último día como árbitro nativo, ya que cumplo el límite de edad. Y bueno, este va a ser la última vez en principio que me vista de corto. Luego imagino que siempre habrá algún partido en el que me llamen amigos y en el que estaré encantado de participar, ¿no? Pero desde luego, de manera profesional y de manera activa, este va a ser el último, sí. Un amant del futbol i, com ell mateix admetia, un amant del futbol de base que va viure una jornada diferent a Granollers, on la seva carrera va ser reconeguda amb un obsequi del club granollerí. Pues muy bonito, la verdad es que un alto nivel de los chavales y luego el comportamiento es excelente. La verdad que da gusto pitar a gente que con este nivel, tanto táctico como humano. L'Esport Club Granollers sempre podrà dir que va ser l'últim escenari d'un àrbitre acostumat a arbitrar en escenaris com el Camp Nou o el Santiago Bernabéu.